Hi havia una vegada 3 porquets que vivien tots junts al bosc i eren 3 germans. El Carles era el més petit i era el més trapella de la família. El mitjà, que es deia Bernat, era el més juganer. I el gran, que es deia Joan, era el més treballador. Un dia, els 3 van decidir que viurien per separat i que cadascun es construiria la seva casa. I aquest d'allà, el que veieu a l'esquerra, és el llop, es diu Lluís. En Carles va decidir que se la faria de palla, perquè pesa poc i és més fàcil de manejar. En Bernat va decidir fer-la de fusta, i en Joan, que creia que les dels seus germans no serien prou consistents, va decidir fer-la de maons. Un cop els 3 van aconseguir els materials, es van posar mans a l'obra i van estar construint durant tota la nit. El llop se'n va anar cap a casa del més petit, en Carles. Va tocar a la porta. I el porquet li va dir: Qui és? I el llop va dir: Sóc el llop. Fora, fora, no et deixaré entrar. Doncs bufaré, i la casa tiraré. Va començar a bufar i la casa de palla va volar. En Carles va fugir corrents i es va refugiar a casa del seu germà Bernat. Obre'm, obre'm, que el llop em persegueix. Corre, entra, que si no vindrà. El llop va perseguir el Carles fins a casa del Bernat. Deixeu-me entrar, o bufaré, i la casa tiraré. El llop va bufar i la casa va volar. Els 2 germans van fugir corrents del llop cap a casa del germà gran. No correu, que us menjaré a tots 3. I bufaré, i la casa tiraré. El llop, després de tant bufar, es va donar compte de que no podia destruir aquella casa tan ben feta. Per això, va decidir pujar per la teulada i entrar per la xemeneia. Amb la mala sort de que el Joan va preparar la llenya per fer el dinar. El llop es va deixar caure xemeneia avall i va caure de cul a la llenya. El llop, de l'ensurt, va sortir disparat. Finalment, els 3 germans van decidir viure a casa del germà gran, que era la casa més consistent. El llop no els va molestar més i van viure feliços per sempre. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos.